Barcelona i la seva àrea metropolitana és el principal motor econòmic de Catalunya i, per tant, precisament en la mesura que el país viu una situació de dificultat, jo crec que la millor aportació que podem fer des de la seva capital és que efectivament funcioni a ple rendiment i aprofiti el seu màxim potencial. El més important són, crec, aquells indicadors que ens assenyalen que no només la ciutat funciona, no només la ciutat no s'ha aturat, no només la ciutat segueix en marxa, sinó que viu un nou impuls. En una torre emblemàtica com és Torre Glòries, doncs, Facebook, no?, ha anunciat la instal·lació d'una de les seves, dels seus sectors estratègics, que és la lluita contra la fake news, o el laboratori de quàntica de Microsoft, un tema que és clarament punter, innovador i de futur, o el Centre Europeu de Comerç Electrònic de Lidl, o Moodle, una plataforma que és líder en el treball cooperatiu per la comunitat educativa, doncs ha decidit instal·lar-se, quan ha decidit sortir d'Austràlia, ha decidit instal·lar-se a Barcelona, o Satalogic, per exemple, no?, que és també una empresa amb un sector punter. Volem atreure talent, volem atreure inversió a Barcelona, però no qualsevol inversió ens està bé. És a dir, per exemple, els fons especulatius que també han vingut en els darrers anys a Barcelona i que compren immobles només amb la finalitat d'especular i de fer fora els veïns i veïnes de molts barris centrals de la nostra ciutat, aquestes són inversions que, sincerament, amb aquestes característiques no creiem que siguin positives per a la nostra ciutat. En canvi, inversions com aquestes que acabo de mencionar i moltes altres creiem que són absolutament estratègiques, empreses realment punteres d'aquests sectors que ens interessen, que efectivament trien la nostra ciutat, una ciutat segura, una ciutat amb cohesió social, una ciutat que no està desequilibrada, una ciutat, en el fons, que és forta perquè té valors i perquè té projecte col·lectiu de ciutat. En la mesura en què aposta, efectivament, per la innovació, per la ciència, per la recerca, per la col·laboració pública o privada, però que també té sempre com a prioritat real, no només en les paraules, en la retòrica, no deixar ningú enrere.